He representat a Fàtima Mernissi perquè és una sociòloga molt important i va tractar tot el tema dels feminismes àrabs i de la perspectiva que els occidentals tenim d'un Orient que realment no existeix perquè està dintre del nostre imaginari. Perquè des del principi em va semblar una bona idea, no ho sé, perquè sí, perquè crec que s'han de recolzar projectes com aquests, no? De cooperatives que comencen a poc i que s'han de fer fortes. I que millor que un calendari de dones, de figures històriques que és molt necessari reivindicar, perquè és que no s'estudien, ni apareixen als llibres de textos ni a la vida acadèmica.